Bona nit, benvinguts a una nova edició de la entrevista coincidint amb la cercania d'aixes eleccions eh, nacionals. Estem parlant del 26J, comptem amb la presència d'una protagonista per part de Compromís, en aquest cas amb la secretària comarcal de Compromís en la Safor Veïdigna, en Pepa Izquierdo. Bona nit i gràcies per estar amb nosaltres. Bona nit i moltes gràcies a vosaltres també. Pepa, estem parlant d'una legislatura que ha finalitzat. Eh, podríem qualificar-la com una oportunitat perduda o possiblement com una, una forma d'aprendre per a obtindre uns resultats encara millors dels que va obtindre ja compromís en les passades eleccions. Jo crec que és una oportunitat guanyada també. Eh, és cert que s'han perdut, perdut uns mesos i això doncs, ha sigut lamentable i sobretot la gent volia tindre ja una, una seguretat en el govern. Però jo crec que és una oportunitat que, que guanyem Eh, les, les eleccions sempre són un procés profundament democràtic, jo crec que és, és un, un dret que tenim i que jo crec que és una oportunitat per a que la gent també valori com han passat aquests 4 o 5 mesos de negociacions fallides i que realment sigui capaç també, que jo crec que ho és, i tinguin la maduresa suficient per a, per a col·locar a cada un al seu lloc eh, i pense quins són els que, els que realment hem volgut canviar i quins eh, ha sigut simplement una postura. Si tinguera que culpar a algú, Pepa, quines causes són les que han portat eh, definitivament a aquesta repetició de les eleccions? Bueno, està claríssim que sobretot els partits de, del bipartidisme, que, que diguem, el, el Partit Popular, que ja de primera ja va tirar la tovalla i va dir que, ja, que, no volia, que no volia presentar un govern, però jo crec que el Partit Socialista tampoc ha estat a l'altura de les circumstàncies. Eh, crec que les matemàtiques i possiblement la ideologia li ha fallat perquè aquesta aliança... Tan, tan potent que volia en, en els ciutadans, crec que no no, li ha eixit, no ha eixit bé. i ha obviat a tres partits, com per exemple, Compromís que, que va fer una última, un últim intent de presentar també un projecte de govern eh, diríem a la Valenciana, eh, com està tenint l'èxit que té la Generalitat Valenciana. Parlem de quinielers, si finalment, i de forma resumida, si finalment fora Podemos, per exemple, la, la força que pareix en aquests moments emergent, la que es fera finalment en, en el govern, quin futur creu que, que li l'estat espanyol amb una força com aquesta, com Podemos? Bé, jo crec que, bueno, és clar que Podemos tampoc està soles, nosaltres en aquest moment estem allà i estem també en Esquerra Unida, Eh, jo crec que la gent no ha de tindre por, no de tindre por a tindre un govern d'esquerres, realment un govern d'esquerres, sobretot en un temps com ara, que n'hi ha, després de tots els retalls que hem patit i de totes les polítiques regressives en quant a benestar social que hem tingut, jo crec, crec que, que podria anar molt millor. I una possible aliança entre Ciutadans i també el Partit Popular? És possible, és possible perquè jo crec que, que encara que diuen que, que no, eh, però la seva ideologia pràcticament és molt pareguda. Eh? Jo crec que es diferencien possiblement en el tema de la corrupció, que clar, és que com el Partit Popular és que no n'hi ha un altre, però a banda d'això seria possible, però això suposaria pues, doncs, una continuïtat de les polítiques que estan portant-se fins ara. I esa gran aliança de la que parlava el Partit Popular i el senyor Sánchez en, en cap moment va donar el seu vist i plau, i gran aliança PSOE i Partit Popular, la creu possible? Jo crec que tot és possible, però, però realment eh, jo crec que en aquest cas el Partit Socialista que ara en aquest moment ja està tenint problemes, crec que seria ja un poc la seva, eh, no la seva mort, però sí que un, un, un problema molt gran per, a, per als seus votants perquè en absolut volen eh, eixa, eixa aliança que, que no produiria ningú canvi. Centrem-nos en, en compromís, Pepa. En el cas de la comarca de Safor, quines serien les, les propostes en cas de que foren eh, una altra vegada decisius, niixer hipotètic eh, i futur eh, govern, en la constitució de, del que és el senat i també el contes dels diputats. En aquest cas eh, quines són les propostes que portaria bé eh, tindre pues, això compromís en, en, en aquests dos organismes.. Yeah. Eh, eh, a veure, eh, en Madrid estan decidint-se moltes polítiques que després eh, s'han de fer així, així en la nostra comarca. És cert que, que tenim la confiança bueno, i volem, volem ser la primera força política ací a la comarca, a la comarca de la Safor, la Safor Baidina, i jo crec que ho serem. I realment doncs és el que aquestes propostes que any rere any hem presentat els pressupostos de l'Estat i que mai ens han fet absolutament ningú cas. Eh, una de les coses principals seria el, el tren, el tren Gandia-Dènia, algunes infraestructures també hídriques que, que fan falta en la comarca, vull dir, eh, el port de Gandia, eh, n'hi ha moltes coses que pensem que són imprescindibles i que realment mai s'han han fet absolutament ningú cas i no han tingut ninguna voluntat política de tirar-les avant. Entenc que també entre aquestes demandes de part de compromís estaria aquesta futura artèria, aquesta connexió, aquesta autovia no? que, que passarà eh, per el que són els termes Exactament. de, de Berreguard ah, i, i Oliva. En l'actual conjuntura, Pepa, seria possible una obra d'aquestes característiques en l'actual conjuntura econòmica? A veure, en l'actual conjuntura econòmica, quan hi ha una voluntat política per a fer alguna cosa, es fa. Eh? perquè es prioritza. I, I jo crec que aquest tema, a més, que, que realment no seria tan difícil, perquè nosaltres des de sempre hem demanat, igual que molts ciutadans de la comarca, hem, hem, hem demanat l'alliberament de l'autopista la, amb les obres d'adequació que feren falta. Però, però que no seria eh, fer una altra, una altra infraestructura eh, realment eh, cara que seria el, el fer esa variant. Jo crec que hem d'aprofitar el que tenim i, i està clar que la voluntat política és la que marca les directrius. Eh, la part econòmica és important, clar molt important, però la, la, la voluntat política és la que fa que les coses es facin d'una manera o d'una altra. Pepa, la, la que és la falta de recursos en la comunitat valenciana és, és òbvia. Quines serien les principals demandes en cas d'obtindre aquesta finançació per part del compromís? Bé, realment és que aquest infrafinançament, el problema que fa a la Generalitat Valenciana eh, és que moltes de les polítiques eh, a nivell sanitari, a nivell d'educació, a nivell d'infraestructures necessàries el que fa és que no es puga fer classe absolutament res. És a dir, ja no, són, no estem parlant així de grans obres, estem parlant del dia a dia de la nostra sanitat, de la nostra educació i de la nostra atenció a, a les persones dependents i a les persones en, en dificultats i a la promoció també de, de, de tota la part laboral i, i d'atur que en aquest moment estem patint. Un govern d'esquerres, eh, Pepa, eh, seria una garantia per a poder rebre aquests diners que pertoquen a la comunitat que no estem rebent? Bé, bueno, jo imagine que seria més garantia que un govern de dretes. És dir, sabem què és el que ha passat en un govern de dretes, com el Partit Popular, i en un govern que es diu de centre, eh, com seria el, el Partit Socialista, i aquest infrafinançament no ve de fa quatre anys, ve de molt més avant. Eh? O sigui que jo crec que una política realment d'esquerres que es preocupi per el benestar de la gent i sobretot per les persones, jo crec que sí que és una més garantia de que, de que aquestes necessitats van a ser cobertes. Portem ja, com bé sap, un any de legislatura. Ja és moment de, de fer balanços a nivell del que és eh, la Generalitat, el, el govern valencià. Mm -hmm. Quina està sent la, la relació que vostè, des d'així, des de la Safor està observant, la relació entre la Generalitat i l'Estat espanyol? A mi, doncs, aquesta relació és una relació, eh, diríem, problemàtica. Primer, problemàtica perquè, perquè jo crec que en aquests moments estem veient una discriminació respecte a altres parts de l'estat espanyol que pot ser, eh, sí que siguen de, del mateix partit que està governant eh, i que així, pues, realment, els recursos estan venint molt a poc a poc eh, en, i, i, a més, no tots els recursos que tocaria. a dir, jo crec que és una, una relació d'inferioritat respecte a l'Estat, el que, com estan tractant-nos de part del de, de govern, del govern de, l'Estat espanyol. Considera que la merma de, de vots que va tindre el Partit Popular en les anteriors eleccions de, del mes de, de desembre, referit sobretot a casos de corrupció, eixa merma i eixa disminució de, de vots, creu que ja el PP ha tocat fons en aquest sentit o pot inclús arribar a, a arribar a perdre més vots o inclús, per què no, eh, ja tornarà a augmentar. Jo vull pensar, eh, vull pensar que, la, que la gent ja s'ha donat compte de, eh, de com ha sigut aquest eh, poli que han fet de recursos dels valencians. Però la veritat és que eh, en, en eleccions una darrere l'altra eh, veiem que realment no n'hi ha eixa consciència. Jo no sé si ha tocat fons o no. Eh? Eh, la veritat és que el que veiem totes les setmanes és que la corrupció tampoc ha tocat fons. I, i, i jo crec que per ahí pues, m'imagina que espere, ja dic, espere més que, que confie, espere que, que els valencians i les valencianes eh, siguin ja plenament conscients de que amb el Partit Popular eh, ens ha portat pràcticament a, a, la ruïna. Vostès, Pepa, per part del compromís, defenen aquest projecte de les comarques centrals valencianes i la desaparició de lo que són les diferents diputacions. En aquest sentit, i un any després, encara aquestes institucions continuen Estarà sí. en vigència. Eh, quin és el seu calendari? Quan podrien desaparèixer? Per què un any després encara país que aquest tipus d'institucions continuen totalment vigents i no apareix un, un horitzó a la, vis a la vista que pugui eh, desaparèixer de forma breu? Bueno, eh, hem de tindre en compte una cosa, i és que les diputacions en aquest moment, eh, per a poder que caldríem caldria eh, reformar la, la Constitució espanyola. Per a reformar la Constitució espanyola es, es necessita un percentatge gran de, de recolzament per part de tots els grups polítics. Evidentment, entre entre el que era la convocatòria d'eleccions en el mes de desembre i després el retard que s'ha produït ara, aquesta reforma de la Constitució ni tan sols s'ha portat avant. Eh, nosaltres considerem que, que el tema de les diputacions ha de desaparèixer, perquè és una, una concepció decimonònica de, del que seria les, les circunscripcions o les, o les províncies. Nosaltres creguem més en les comarques, per això el que comentaves, de les comarques centrals valencianes, és dir, perquè n'hi ha uns, uns lligams eh, de territori i, i de, i de característiques més pareguts però, evidentment, eh, jo crec, jo espero que al llarg d'aquesta legislatura es pugui aconseguir ja aquest traspàs, diríem, perquè tampoc és qüestió de que desapareguin les diputacions i aquestes competències eh, no les assumisca ningú, perquè en aquest moment pues, estan ajudant també els pobles menuts. Però jo crec que, eh, per una part, la Generalitat Valenciana i, per una altra part, les mancomunitats, que a més estan en cada comarca, jo crec que seria, eh, diríem, les, les administracions ideals per agarrar les competències i, la, i el finançament, clar, que tenen les diputacions i tindre-los més a prop de, de tots els, els municipis. Parlem de de cita electoral del 26J. A la nostra comunitat, compromís realment necessitava a Podemos? No podien ser formacions autònomes? Podien dir que compromís s'ha podemitzat? o Podemos ha compromisat? Jo crec que no. A veure, quan venen unes eleccions i sobretot en uns moments històrics com els que estem ara, el que, el que volem és que deixe de governar el Partit Popular i sobretot eixes polítiques regressives contra la, contra la, contra la gent, eh, se fan aliances. Aquestes aliances no vol dir que els que es partits eh, se fusionen. Eh? Són aliances en, en un moment determinat per a un objectiu determinat. Jo crec que en aquest moment som tres partits els que, es que formem eh, la, la, la candidatura de, a la Valenciana, eh, que és Compromís, Podemos i Esquerra Unida, i jo crec que en aquest moment la unió, la unió eh, ens va bé a tots. Eh? A partir d'ahir, Pues, eh, evidentment, cada partit eh, té la, la, les seues condicions i, i les seues normes i, i, i són autònoms també. Eh? Però en aquest moment jo crec que la Unió beneficia a aquestes candidatures que poden aglutinar més el vot de més gent. I el temps dirà, entenc, no? de cara a una futura eh, votació en, en les municipals, per exemple, podria ser que no anaven de forma conjunta, no? Jo crec que, eh, bueno, no, com no tenim així una bola per a saber el que, lo que va a passar, però bé, eh, jo crec que en aquest moment són eh, coses que, que estem provant i que el temps dirà, eh, jo crec que anirà bé, jo crec que anirà bé, i, i bueno, i després a les altres eleccions pues, no sabem en les condicions que anem a trobar-nos, jo crec que, a més, de fet, eh, quan tenim una convocatòria d'eleccions, aquestes aliances moltes vegades se fan eh, uns dies abans, un temps abans, eh, que no solen fer-se en molt de temps. Per què? Pues perquè cada temps porta les seues coses. En aquest moment jo crec que és positiu, perquè estem, estem ajuntant unes forces que, que pot ser més atractiu a més gent creu que és més leal eh, pactar prèviament a unes eleccions o després? No, jo crec que pot ser tot igual de leal, eh? És dir... No és de eh... Veure les cartes eh, sobre la taula abans, no, no després, ja, yeah. de Podria ser, podria ser, però hm, jo crec que no hem de tindre por als pactes, perquè els pactes suposa diversitat i, i suposa, de més, també eh, pacte, debat, acceptació, sessió de coses. I jo crec que és molt millor això, que no tindre un partit en una majoria absoluta, com hem tingut el Partit Popular, que ha fet absolutament el que s'ha donat la gana, sense que ningú dels altres hagi pogut eh, opinar res en, en moltes lleis, eh? com per exemple la llei d'educació tan contestada i tan rebutjada, diríem, per, per, per moltíssima gent que ens ha paregut molt mal. La regeneració política que demanava la ciutadania, sobretot en les anteriors eleccions, es va, era una de les demandes prioritàries que, que us esglaven totes les eh, enquestes i, i demés. Crec que d'alguna manera eh, el nou govern valencià s'ha posat eh, en marxa en aquest sentit i està pues, eh, prenent els primers passos cap a aquesta consolidació. Jo crec que sí, jo crec que sí. És a dir, des del moment en què n'hi ha una conselleria de transparència que precisament està per això, és a dir, per a que la ciutadania puga ser partícip i puga veure què és el que estan fent els seus dirigents, jo crec que ja, ahir ja n'hi ha molt que, que s'ha guanyat. Eh, bueno, aquestes coses van, van a poc a poc, però jo crec que que hem demostrat al llarg d'este any eh, que ha sigut un, un govern transparent, digne, honrat, eh, que hauran tingut algunes coses que s'han fet mal, pues com tot el món, eh? però jo crec que, que en la base estava l'honradesa la, la de, de la gent que està en aquest moment governant. Quin paper creu, Pepa, que pot desenvolupar el procés independentista a Catalunya eh, els pròxims quatre anys a nivell polític en l'aspecte nacional? Bé, eh, és, seria, és un canvi, però gran. Eh? Jo crec que tampoc sabem com ha d'afectar però realment doncs, bueno, eh, és un procés en què eh, possiblement el que ens interessa és que la gent de, de, de Catalunya pugui elegir lliurement què és el que vol i a partir d'ahir doncs, bueno, també és, és, és complicat fer un, una elucubració de què és el que, el que pot passar. Jo tampoc no, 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 no voldria o no podria dir que és el que, que, és el que pot passar, però, vamos, no, no té per què ser ningú un hecatombe ni res de tot això. Pepa, a nivell eh, europeu coneix que eh, la, la dreta, en refisca l'extrema dreta, està sí. cada vegada guanyant eh, més adeptes. En el cas d'Espanya, pareix que eh, l'extrema dreta, ni de lluny, és el que està passant a, a Europa. Per què creu? que així està passant just al revés, pareix que el, el vent corre a favor de lo que és la vessant dels carrers. Mm, a veure, jo eh, crec que també una de les, de les coses és que així, amb, amb el govern de la dreta, amb el govern de, de la dreta, i afortunadament no tenim eixa extrema dreta, encara que alguns que estan en el PP també podríem pensar-ho, però en fi, no és l'extrema dreta que està en, en, en França o en, o en algun altre país. Jo crec que aquí, així, eh, la gent que estem vivint hem, hem, hem tingut que patir molt les, les polítiques de la dreta i eh, jo crec que la gent el que volem és que s'acaben això i que comencen realment a polítiques d'esquerra que és que fa molt de temps que no les han tingut. És a dir, en França eh, sí que estan tenint un, un govern de centre-esquerra, com seria el Partit Socialista francès, però també hem de tindre en compte que, per exemple, en Grècia, sí que està governant també un partit d'esquerres. És a dir, la part, la, els, la, els europeus del sud, Eh, hem patit molt més eh, la crisi que, que estan el, els, els europeus del, del nord. Jo crec que això també fa que la gent realment vulgui un canvi de polítiques cap a polítiques més d'esquerra. Uh -huh. Pepa, si tornen a repetir-se els resultats electorals, cosa prou probable, eh, en aquest sentit, eh, Compromís eh, jugarà encara amb més força en el que és la, la seva possibilitat d'intentar eh, disminuir la, la rivalitat no? entre Partit Socialista i Podem. Poder arribar a un entenc cordial entre totes les formacions i arribar a aquest pacte de, de progrés i formar govern? Evident, evident i segur i que sí que sí, és a dir, perquè en una coyuntura mm, diríem pitjor, en estos mesos que, que hem tingut eh, compromís, jo crec que hem, hem estat, hem sabut estar ahir eh, un poc fent eixa mediació que al final no s'ha pogut fer però jo crec que eh, no anem a, a, a a, a oblidar-nos d'aquesta mediació. Jo crec que amb més intensitat, és el que dius, amb més intensitat anem a, a, a estar ahir, a, a, a ser un poc protagonistes, però no per si que siga protagonistes compromís, sinó perquè volem que els valencians i valencianes siguin també protagonistes en Madrid, perquè moltes de les polítiques, com he dit abans, estan, estan fent-se ahir i les estem o gaudint o patint els valencians i valencianes. Evidentment, eh, nosaltres des de compromís, la veritat és que eh, sempre hem tingut aquesta eh, eixa, eixa intenció, eixa intenció d'afavorir el diàleg, el debat eh, i no la confrontació. Pepa Izquierdo, secretària comarcal de Compromís en la Seforba i Digna, moltes gràcies per estar aquí amb, amb nosaltres, molta sort de cara a aquesta cita que ja està allà, el 26 Xota. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres.